Amb això de les sèries, el que més et pregunten és: digue'm una sèrie per no pensar, per posar-me de bon humor, per no haver de dormir amb els problemes de la feina i de la família. Doncs bé, avui us fem 5 propostes de sèries per alegrar el dia. Comencem per un monument al bon rotllo, The Good Place. You, Eleanor Shellstrop, are dead. Cool. Una sèrie sobre una noia que es desperta al cel malgrat li tocaven a l'infern. I un cop morta haurà de demostrar que es mereix les ales i que tots aquells trets del seu caràcter que eren més aviat discutibles quan no demoníacs, doncs els pot esborrar i ser una bona persona. I'm not supposed to be here. D'això va aquesta sèrie, que té grans protagonistes al capdavant, Kristen Bell i Ted Danson, el protagonista de Cheers, i la veritat és que el que aconsegueix amb aquesta repassada als vicis i les males actituds humanes és que tots somriem de principi a final. Es pot parlar de la suavitat, del dol, de la bellesa sense perdre el somriure? Hi ha una sèrie que demostra que sí, i que a més pots riure mentre ho fas. Es tracta de El Método Kominsky, una sèrie de Netflix que repassa la història de dos amics una mica contracor. El primer ha perdut la dona, s'ha quedat vidu, és vell i pensa: ja no tinc aliciens per viure. I el segon, que és un professor d'interpretació i el seu millor amic, intentarà demostrar-li que la vida, encara que siguis vell i estiguis sol, et queden molts aliciens per somriure. Es tracta d'una comèdia, encara que els temes que tracta siguin molt seriosos, del creador de Big Bang Theory, Chuck Lorre, i amb dos intèrprets d'excepció, Alan Arkin i Michael Douglas. Segur que totes i tots coneixeu la típica persona inquebrantable, de bon humor, tot el dia positiva, malgrat li passin mil desgràcies. Deixeu-me una mica en Unbreakable Kimmy Schmidt, una sèrie que aquí no acaba de quallar com hauria de fer-ho, malgrat els Estats Units ha guanyat premis i té una audiència molt fidel. Es tracta de la típica història d'una persona que tot, malgrat tota la vida sigui força desgraciada, tot ho enfoca amb un somriure. I el que aconsegueix de passada, mentre repassem les seves misèries, els seus pros i les contres, és que ens en recordem que al final tot això és una mica absurd i va millor que ens ho prenguem rient. A veure, en aquesta vida tothom té un ex o una ex, però diguem-ho clar, normalment té connotacions negatives això d'ex. Doncs hi ha una sèrie que intenta demostrar que també d'això se'n pot fer humor, se'n pot fer ironia i sobretot ballar i cantar. Es tracta de The Crazy Ex-Girlfriend, una sèrie que va començar amb certa discreció i de mica en mica anar guanyant uns adeptes que la defensen a mort. De què va aquesta sèrie? D'una noia que es queda sense nòvio i el que fa és perseguir-lo arreu. I a partir d'aquí va reconfigurant la seva identitat i de passada també la nostra, perquè entenem mirant les seves desventures que tots som una mica intensos a vegades amb el tema de l'amor i els sentiments. Atenció a aquesta sèrie perquè té una solució visual impagable. Cada episodi té un número musical que repassa conceptualment i formalment la sèrie. De veritat, si mireu aquestes escenes i no rieu, és que no teniu cor. Però vaja, tants anys després de la seva estrena, quan et diuen digue'm una sèrie de bon rotllo, el millor que es pot fer és mirar Friends. O remirar Friends, perquè diguem-ho clar, qui l'ha vist avui en dia? Tothom. Però en canvi, encara avui, com passa també però en menor mesura amb How I Met Your Mother, és aquelles sèries que repeteixes a píndues, t'alegra el dia i a més et porta grans records de quan la vas veure per primera vegada. Si aquesta sèrie aguanta tan bé és perquè els seus diàlegs continuen sent impagables, perquè té un repartiment extraordinari i perquè malgrat al final alguns pensem que va perdre una mica de pistonada, és encara el millor retrat possible de l'amistat i del bon rotllo inherent a l'exercici de viure.